La nostra policia faci la seva feina. És la comitiva judicial, no en fem res d'ella. Que se'n vagi, se n'ha d'anar, no fan res aquí, que marxi. La comitiva judicial no la podem fer res, de debò. De debò, company. Hòstia, m'hi deixo la pell com tu. Per què volem? Què sou? Fent cas. Amb la mesura que sigui possible, d'una manera tranquil·la. Avui, en pocs moments, dissolguem aquesta convocatòria.